Lloret de Mar incorpora una aplicació que ajuda les persones amb mobilitat reduïda a trobar les places reservades al col·lectiu, una eina de l'empresa Park4This, que s'adreça tant als més de 800 residents que tenen la targeta per aparcar en aquestes zones com als turistes amb problemes de mobilitat. És una eina a l'abast de tothom, es pot descarregar gratuïtament i, com diguem, homogeneïtza doncs que la gent no hagi de descarregar-se una aplicació diferent a cada municipi. Estan creixent molt, és una start-up, en aquest cas catalana, que està creixent molt i, per tant, el que fem és donar aquest recolzament, però sobretot indicat aquest col·lectiu de mobilitat reduïda. Aquesta aplicació es troba present a més de 230 municipis com el de Lloret. Mapeja les places reservades i marca la ruta per arribar-hi. Permet tenir una inclusió i una autonomia total a l'hora de desplaçar-se amb el seu cotxe, perquè li dona la possibilitat de conèixer l'aparcament i llavors no només per anar a la platja, sinó també als hotels o als restaurants, li dona la possibilitat de tenir un turisme accessible 100%. En l'actualitat, aquesta aplicació la tenen descarregada unes 1.500 persones. Ens situa geogràficament on estem, nosaltres seguim al punt del cotxe i ens situa també totes les places de mobilitat reduïda que tenim en el municipi, en aquest cas doncs, a Lloret. Què ens permet això? Doncs, per exemple, doncs, si seleccionem una de les places, podem donar a Guíame, que ens portarà directament al navegador, ens busca la millor ruta per anar directament a la plaça. L'aplicació, que està connectada amb la policia, també permet informar sobre incidents a les places reservades a persones amb mobilitat reduïda.